Avui ha començat la vacunació als treballadors de presons amb la vacuna d'AstraZeneca. Es calcula que hi ha 5.500 empleats en aquests centres penitenciaris. Actualment hi ha una vuitantena d'empleats infectats, però durant tota la pandèmia se n'han contagiat gairebé 500. Pel que fa a la població reclusa, el Departament de Salut està estudiant que es puguin vacunar tots uns 8.000 presos abans que ho facin amb la població general. El Departament de Justícia ho considera necessari pels espais on viuen, molts compartits, tot i que la incidència fins ara ha sigut baixa. Primera dosi de la vacuna contra la Covid a funcionaris de la presó de Brians 2. Se'ls administra la vacuna AstraZeneca. Això suposa que la podran rebre un 70% de tots els treballadors penitenciaris de Catalunya, els que tenen menys de 55 anys, personal que cada dia entra i surt dels centres amb risc de contagi i també de contagiar. Perquè jo vaig a fer inventaris a cada mòdul, els economats, que són les botigues que hi ha dins, aleshores doncs, tracto amb tots els interns del centre. Fa dues setmanes van ser vacunats amb Pfizer els sanitaris de les presons catalanes i les unitats Covid. Ara s'ofereix a uns 4.000 treballadors de l'àmbit penitenciari, funcionaris, mestres, educadors socials, psicòlegs i de centres de justícia juvenil. Avui, demà passat i dissabte acabarem de vacunar totes les persones que es vulguin vacunar del personal penitenciari. Som professionals essencials, o sigui, això ha de funcionar sempre els 365 dies de tot l'any, dia, nit, dissabtes i diumenges. Quedarà pendent dins de les presons les vacunacions dels interns. Ara mateix a Catalunya, 7.851. Justícia proposa que siguin vacunats abans que la població general, un fet que Salut no descarta. És molt possible que hi hagi una priorització d'aquest col·lectiu, malgrat que, evidentment, doncs és un entorn tancat i ells estan molt preservats, però, evidentment, nosaltres el que volem és que tot el personal de l'àmbit penitenciari i tots els interns i internes doncs, quedin vacunats, igualment els centres educatius de justícia juvenil. Des de l'inici de la pandèmia, les presons s'han fet tot tipus de tallafocs per evitar que el coronavirus hi entrés. Tot i això, a vegades no s'ha pogut aconseguir. Des d'aleshores, 577 presos han donat positiu, dels quals 37 ara estan en aquesta situació. Roger Rovira, TV3, Sant Esteve Sesrovires.